últim, hem vist que s'han iniciat les obres per a la instal·lació de 2 o 3 punts de llum al final del carrer Colón. Vostè sap que des que este grup municipal és este grup municipal i des que la meva companya Clara és portaveu, sempre portem el barri de l'Orà cada 2 o 3 plenos i així el tema, no? I s'han aconseguit algunes coses, la retirada de la barana aquella a Rovellà o la neteja del famós vial del barranc i demés. En aquest sentit, volíem agrair, encara que en algun moment n'hi havia algú que deia que no estava massa fosc, la instal·lació de les faroles, i volíem pregar o volíem proposar també extendre aquesta vorera lateral dreta que n'hi ha en el carrer Colón per on se van instal·lar les faroles. Volíem demanar o proposar que s'extenguera aquesta vorera per lo menos fins a on comença la vorera del costat esquerre, per a que, diguem, d'alguna manera creem un itinerari peatonal el més segur possible, ja que se van a fer ahí unes obres que van a millorar prou la seguretat tant de conductors com de vianants. I en principi això seria tot. Gràcies.